Un any més, el diumenge de Resurrecció ha tingut la seva celebració en Torrent amb el tradicional Encontre Gloriós. Es tracta d'una de les festivitats més representatives de la Setmana Santa, i és que l'acte està declarat com a festa d'interès turístic autonòmic i es troba actualment en tràmits per a ser-ho a nivell nacional. Jo crec que en aquest canvi estem. Els torrentins, l'Ajuntament està fent tot el que pot. Ara tenim que intentar quadrar les necessitats que el Ministeri ens demana per a poder fer aquesta festa d'interès nacional. La protagonista d'enguany és Carmen Verdet, la reina de la trobada i àngel de la resurrecció. Ella representa la virreina germana de Foix, qui va visitar el municipi valencià al començament del segle XVI participant en l'Encontre Gloriós. Es tracta d'un acte molt emotiu que Carmen Verdet esperava des de fa molt temps. Sí, molt contenta, he estat sempre esperant aquest moment i ara viure-ho d'una forma molt especial. Pues me quede la veritat en cada acte, en cada trasllat. Han sigut tots molt bonicos i bueno, i este dia, diumenge de glòria, pues el més important per a mi. 16 germanos han participat en este encontre on s'anuncia la resurrecció de Crist, una festivitat que un any més ha aconseguit reunir a milers de torrentins i visitants que han volgut ser testimonis del tradicional acte. Perquè jo he trobat moltíssima participació. La veritat és que ha eixit molta gent al carrer, poden dir que ha sigut gràcies a l'oratge, també és veritat, però sobretot a l'organització que s'ha produït als carrers. Això és molt important en una festa d'aquestes característiques. Encara que la festivitat ja ha conclòs, en Torrent s'espera amb il·lusió que l'Encontre Gloriós acabi sent declarat Festa d'Interès Turístic Nacional, un fet que podria atraure a més turistes en la pròxima Setmana Santa.